Cansat dels parcs temàtics de tota la vida com Yonkyland París ¿Quieres 50 euros? No. o Pol Pot Aventura? Ha arribat el moment del canvi. Dóna-li la benvinguda a LinkedIn Land. Juga a llançar currículums descartats. Puja a l'atracció estrella, l'startup de nova creació, on comences a ser un jove emprenedor i acabes convertit en un homeless new age. Vaja, resulta que els teus pares no estaven forrats. És una enganyifa dels de dalt. Endinsa't en el túnel del terror de LinkedIn Land. T'atreviràs a passar sola pel passadís del CEO? A LinkedIn Land gaudiràs de les millors experiències, com la muntanya russa que puja i baixa en funció del que ha pujat o baixat el teu sou durant els últims anys, o els nostres cinemes Full HD 4K JK Rowling, on podràs gaudir en pantalla gegant dels discursos dels teus gurús wannabis preferits. El que recomano és que aquell treballador que no vulgui fer hores extres gratis se li foradi el mugró. I recorda, no marxis sense emportar-te abans un record per al teu perfil. LinkedIn Land. Profesional. Muy profesional.